Vinaròs tindrà en un futur no massa llunyà una nova zona pesquera i industrial al seu port, les obres de la qual compten amb un pressupost de 8,8 milions d'euros i un termini d'execució de 24 mesos. El director general de Ports de la Generalitat Valenciana, Carlos Heleno, ha visitat aquests treballs que preveuen la construcció de diverses zones per a la ubicació de serveis i instal·lacions, com ara la nova llotja de peix, els molls, els vials de comunicació interior o les grues pòrtic. A més, també es contempla l'execució d'un punt d'accés al mar. En principio, viendo un poco el seguimiento de las obras, vemos que las obras van a buen ritmo, que las obras más o menos están cumpliendo con las expectativas previstas y esto era un poco el inicio que era necesario dentro del puerto de Vinaròs para que de alguna forma se fuera reformando y pudiéramos ir viendo un poco la reordenación del mismo puerto a usos mucho más actualizados y mecanizados, ¿no? Per la seva banda, l'alcalde de Vinaròs ha parlat d'una propera reunió per continuar parlant de les millores del port vinaròsenc. Después que pase todo eso de la vorágine electoral, a lo largo del próximo mes haremos una reunión de trabajo más técnica. Hoy se trataba de una visita de obra, el tiempo no nos acompaña mucho, pero que de alguna manera evidenciar el que estamos trabajando todos conjuntamente. Aquest projecte s'emmarca dins de les actuacions previstes en el Pla d'Usos i Utilització dels Espais Portuaris aprovat al juliol del 2006.